Benvinguts a aquesta tertúlia de dilluns 3 de juny, tertúlia 154 de la temporada. El diputat empresonat Jordi Sánchez no podrà anar al Palau de la Zarzuela a reunir-se amb el rei Felip VI en nom de Junts per Catalunya. Els magistrats que enjudicien el procés han decidit que rebutgen la petició realitzada per l'expresident de l'ANC de cara a poder reunir-se amb el cap de l'Estat a la ronda de consultes de cara a la formació de govern. Els jutges consideren que no és un acte parlamentari i que no permetre-ho no vulnera els seus drets fonamentals. El Tribunal Suprem sí va donar permís fa unes setmanes als 5 parlamentaris presos per acudir al Congrés i al Senat 2 dies consecutius per recollir la seva acta, lliurar la documentació necessària i prendre possessió dels seus escons. Els jutges entenen que no afecta el seu dret de participació política, ja que, diuen, és perfectament substituïble per qualsevol altre membre de la seva candidatura política. La resposta dels jutges es produeix a poques hores d'encarar la fase final del judici al procés. Aquest matí les acusacions han exposat els seus informes finals amb la Fiscalia apostant tant definitivament amb l'acusació per rebel·lió i l'advocacia de l'Estat per sedició. Les defenses exposaran les seves sol·licitant l'absolució una setmana després i, si no hi ha més canvis en el calendari del judici, quedarà vist per sentència el 14 de juny. Així està ara mateix la situació, quan també les darreres hores hem vist com des de Waterloo Puigdemont i Comín estan a l'espera de si entren, si no entren, si els deixen passar, si no els deixen passar. I com més advocats o més juristes s'entrevisten, més opinions hi ha. Així està la situació. Obrim la nostra barra lliure. Avui volem parlar del projecte Marina, perquè l'avi de la Marina, que és una nena que pateix càncer, que dissortadament i malauradament ja no ens pot acompanyar, doncs bé, l'avi de la Marina i els seus companys de les penyes del Barça han volgut donar a conèixer la importància de les donacions per la investigació del càncer infantil i han preparat una jornada que es portarà a terme aquest dijous al Montepío de Conductors. Per això ens acompanya en Corrat Pey, que és president de la penya Cor de Catalunya. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. L'Albert Bruna, que és el vicepresident d'aquesta penya, benvingut. I avui, que he entrat abans de començar en la tertúlia, dic, és dilluns o és dimarts? Perquè em veig a l'Antoni Negro, que està aquí, que habitualment ve els dimarts, però avui ve en representació de la penya blaugrana de Manresa, ja que la presidenta no hi pot ser, i el Toni, que havia sigut president de la penya i que hi continua formant part, doncs ens acompanya i suposo content perquè el Liverpool ha guanyat. I com que és el que va tombar el Barça, doncs mira, com a mínim tenia aquesta il·lusió que els bons són els que guanyen. Home, és el consol dels que ens han quedat. Diem només amb la Lliga, déu-n'hi-do que la Lliga se l'hagi portat al Barça, que no és un partit, que són molts partits i que s'ha d'anar desgranant setmana a setmana. Josep Maria Fius, benvingut. Bon dia. Benji Llosa, benvingut. Bon dia. Joan Bertran, benvingut. Bon dia. Gràcies per ser aquí. I si ens permeteu, ja que tenim aquí gent de Junts per Catalunya i gent d'Esquerra Republicana, doncs com tenim la situació, com tenim les reunions, assemblees, a vegades d'una manera, a vegades d'una altra, com està la situació? Josep Maria, serà regidor de l'Ajuntament de Manresa? Jo no. Vam, per mala sort, vam tenir-ne 8, amb l'empat aquest que diem de 8 regidors cada partit, i avui tot just comencen les negociacions. Nosaltres estem convençuts que combinant i arribant a acords governarem i governarem bé com hem fet els últims 4 anys, conjuntament, i per tant ens sembla bastant obvi que hem de buscar compartir-ho tot, i si compartim-ho tot, com també els resultats ho van dir, que compartíem regidors, doncs segurament s'han de compartir més que els regidors. Però això de l'empat, empat amb regidors, empat tècnic. Empat amb regidors. Sí, sí. I si estadísticament, que jo sóc de lletres, però estadísticament uns 20.000 vots, perquè són 9.000 i pico cada un, si la diferència entre 10, estadísticament, és molt poc probable. Per tant, això també et diu alguna cosa, que només 10 vots de diferència, ostres. Es poden desengranar moltes coses d'aquestes eleccions. S'han de demostrar d'alguna forma que aquest empat tècnic existeix. Bueno, jo abans de res vull dir que Esquerra és un partit assembleari, que per tant qualsevol cosa que jo digui aquí és amb opinió personal, òbviament. Vull dir, hi ha un comitè de negociacions que estan en contacte amb Junts per Manresa i que les úniques veus oficials són les seves. Jo aquí ara vindré i puc dir tot el que a mi em sembli, però en tot cas és opinió personal. Molt bé. Però bé, no, comparteixo el que ha dit en part
el meu company, Esquerra i Junts per Manresa han tret un empat en regidors, 8-8, que no en vots, però per una petita diferència, això és cert, però aquí s'han de veure moltes coses. S'ha de veure d'on venia cadascú, l'evolució de vot, la diferència, i fer una mica d'anàlisi de què ha votat la ciutadania i què és el millor a partir d'ara, tant amb un eix estratègic com ideològic, com de ciutat, com de programa, sobretot, perquè aquí parlem molt de futurs pactes, ja sigui Manresa, Barcelona o totes les ciutats de Catalunya, però al final el que s'ha de mirar és agafar un programa electoral, agafar-ne un altre i mirar si realment dues formacions es poden entendre per programa electoral per governar. Això és el primer de tot. Òbviament hi ha formacions amb qui ja se sap que hi ha una diferència abismal, com pot ser Ciutadans aquí a Manresa, i que per tant no es planteja cap tipus de pacte, ja no només de programa, sinó ideològic. Ara, amb la resta de formacions, que es pot compartir una essència republicana de país i potser també de ciutat, s'ha de mirar tot. Dir també, ara que esmentaves Ciutadans, m'has fet pensar en aquest altre partit que ha sortit com un bolet, tot i que ja porta temps en acció, que és Vox, i tot el recolzament als companys periodistes que han estat vetats a la roda de premsa de Santiago Abascal, perquè com que consideren que si fan una crònica no els tractaran massa bé, diuen, doncs, en la línia d'un president de govern que vam tenir, que sortia en plasma, doncs aquests ja directament veten la participació. Si així ha d'anar a l'Ajuntament de Madrid, que Dios nos coja confesados. Però, mira, a les eleccions, quan hi havia campanya electoral, van agafar l'Iñigo Errejón, un periodista, i li va preguntar què n'opinava de que suspenguessin els diputats electes d'Esquerra i Junts per Catalunya a Madrid, i l'Iñigo Errejón va tenir, sap greu, però la cara de dir: a mi esto me pilla muy lejos, ahora estoy centrado en la Comunidad de Madrid. Pues mira, a mi em sap greu, però a mi que Vox hagi entrat al Congrés, que hagi entrat a Madrid, no me pilla muy lejos. A mi que Vox tingui implementació, que estigui aconseguint obrir-se espais amb ideologies d'extrema dreta, racistes, masclistes i tot el que ja coneixem, a mi això no em pilla lluny. I em sembla un insult de que es puguin vulnerar aquests drets, tant els nostres com que hagi entrat i que hi hagi gent que això no li doni una importància. Aquesta és la doble vara dels comuns, dels Podemos, que d'una banda s'omplen molt la boca amb moltes coses, però després responen dient que esto a mi me pilla muy lejos. Però el problema de Vox i de tots aquests partits ultres no és en si el partit o els seus guanys de vots, sinó que tiben i han tibat la corda a tots els altres. I han normalitzat, o aquí a l'Estat s'ha normalitzat, que tinguem gent a la presó sense haver fet res, que la Fiscalia, que depèn d'un partit que es diu socialista, encara digui que aquí es va fer de rebel·lió i han de... anava a dir una paraulota, hagin d'estar tancats 20 anys o més i que hi hagi gent, el president a l'exili, etcètera, etcètera. I això és el gran drama d'aquesta societat i d'aquest país. Que Vox insulta, Vox fa de tot, però és que els altres callen i el silenci encara és molt més greu. I aquí és el gran drama. Des de la magistratura més alta de l'Estat, el que volen és un excarment. I veiem el que hem fet al Parlament Europeu amb el president i amb el conseller Comín, que no els van deixar vetar i després han hagut de treure totes les notificacions que van fer. Que estan fent el ridícul, però la gent s'ho està menjant, perquè no veiem cap manifestació ni els amics dels comuns, etcètera, etcètera, estan dient res. Estem sols i hem de seguir lluitant. Amb això sí que ens podem entendre. I tant. Perfecte. Sí, perquè de fet, perdona, nosaltres, quan parlaves de... àmbit republicà o gent d'àmbit republicà, aquí a l'Ajuntament en tenim, som vosaltres, nosaltres, i al final la CUP, perquè els socialistes també no estan ni se'ls espera tampoc. Però tot això, a més, s'extrapola quan arriba un gruix de catalans a Madrid. Per exemple, l'any passat, amb la Copa del Rei a Madrid, al Wanda, doncs la gent que portaven coses de color groc és que els hi prenien directament. I aquest any una noia va haver d'entrar amb sostenidors. És que és molt greu això. I la gent... Estem reduint tant els drets i estem normalitzant tantes aberracions que ens quedarem aplaudint segons què. I això és el més greu. Jo, el que desgraciadament, si faig un anàlisi en aquest país, vol dir que tenim democràcia. Aquest és el gran... En un país que uno de los poderes, que tenía que ser neutral, si está marcando la política, son los jutges, automáticamente calla. Segon, respecto a l'últim judici i lo que está ocurrint,
en la última Copa d'Europa van xafar més cotxes de policies en Alicant que no els que s'havien fet aquí. No va haver ni un detingut. En Alicant eren estrangers. No va haver ni un. I respecte al discurs polític de Vox, hem de fer una... o els partits, els dos partits grans del país, tenien que haver fet una reflexió. Per què la gent vota Vox? Perquè, esclar, neix aquí, en una democràcia s'ha d'admetre el que vulguis, no? Perquè el vot el que té, però... Però què han fet malament els dos partits perquè tanta gent voten a Vox? I no diu, home, que són gent que van passar la guerra, no, són joves, dones, en l'anàlisi que s'ha fet. Per tant, alguna reflexió han de fer, La democràcia que t'ho perdonava si era o no hi era és una democràcia orgànica, per tant és molt franquista, per tant hi ha molt franquista encara en aquest país. És que la transició espanyola no va entrar ni a la judicatura ni a la policia, i alguns partits polítics o la majoria de partits polítics que provenen del 78 estan corcats d'aquest problema, i ningú vol fer neteja perquè suposo que molta gent ja li va bé. Escolta, el Roque Junyent, los pares de la Constitució, aquí hi ha una comunitat que és il·legal, que és Andalusia. Exacte. Sí, senyor. Los primeros que se van saltar la Constitució. I, en canvi, los pares de la Constitució se van posar d'acord i van dir, home, fem una lectura ampla. Por tanto, al tanto, en los pares de la Constitució havia del PP, havia de Convergència i havia de tots els partits. Por tant, si los primers en saltar-se la Constitució va ser Andalusia... I ara són els que tenen el poder, perquè sempre han tingut el poder, cal que fem una reflexió. De tota manera, quan parles d'aquesta democràcia, pel que fa referència al periodisme, jo ho he explicat aquí moltes vegades, el mestre de comunicació i de periodisme de Manresa, Vicenç Coma, sempre deia el mateix. A l'època de la dictadura, els periodistes sabien els paràmetres per on es podien bellugar. O sigui, no vagis per allà perquè... Rebràs. No vagis per aquí. O sigui, sabien per on havien d'anar. Ara, el problema que tenim és que no saps què pots fer ni on pots anar. Perquè, clar, que una gent es puguin permetre el luxe de vetar a uns mitjans de comunicació perquè possiblement els hi faran preguntes que resultaran incòmodes... Però el que has comentat és que tot va començar, i és indignant, que a les rodes de premsa la gent no pugui fer preguntes, els periodistes no puguin fer preguntes, i els periodistes acceptin veure una roda de premsa per una pantalleta i fer la crònica. És que per mi això és aberrant, i això sigui culpable al partit que sigui, perquè tots els partits aquí ho han fet malament. I no només això, moltes rodes de premsa que surt algú, llegeix un paperet, i ja els passarem el vídeo. No publicar-lo, tu. No voler. Pues no publicar-lo, tu. No entrem en el lloc. Si aquest no vol anar a admetre. Sí. No se l'ha de fer una propaganda gratis. Mira, ahir mateix, no sé si era 30 minuts de Sense Ficció, per TV3, vam parlar sobre Jair Bolsonaro i tot el moviment a Brasil. I és que una cosa està molt clara. En el moment que arriba al govern un partit, en aquest cas d'extrema dreta o ultra, que identifica el país amb el partit i que es veu a ell com l'únic poder suprem de decisió, això acaba destruint una democràcia, passa a ser una dictadura totalment, perquè la identificació de país a partit és el que converteix un estat totalitari. En plan, si jo sóc el país, jo sóc qui decideix el que està bé i el que està malament, i tot el que surti dels meus paràmetres no està bé. I això és el que està fent Vox. Amb el silenci... còmplice de molta gent, i això és el pitjor. Què vols? Com la gent no se lo creu? Han col·locat una cosa que en Europa és el número bon, el tema immigració. I ja m'ho han dit, primer los de casa. I anar venent aquesta cosa, que és el que realment la gent està veient en la població, que porten el seu fill a matricular a un col·legi que se queda l'últim, perquè demanen declaració de renta, i els que venen de fora, que no tenen treball, per tant, declaració zero, estan tenint preferència, aquí encara ho anem mantenint, però en tot el país, i llavors la gent s'empipa, ve el tema real. I diu, ah, coi, tu, què està corrent a Itàlia? Què està corrent a Àustria? A Europa? Clar, la gent vol la política del dia a dia, i si no li vens un missatge que solucione els seus problemes... Però no només solucionar els problemes, sinó també... Em perdó, però a tots en general ens falta una educació política. Saber realment de què estem parlant i què vol dir cada cosa. A mi em sap greu, però no n'hi ha prou amb els arguments populistes de dir els immigrants ens prenen la feina, de dir totes les ajudes socials són per als immigrants i per tant això a mi em perjudica com a home blanc de ciutadania que tinc tots els meus drets. Això s'ha d'ensenyar i s'ha d'educar també. Sí, però el que diu el Toni té tota la raó perquè és el missatge que cala i és el que diu la gent del dia. Pensa que només
un 5% de la població, tirant molt llarg, estan interessats en les eleccions municipals, això és el que generals, dic, que també s'ha de modificar. Sí, però m'agradaria veure com ho fem, perquè la majoria de gent els interessa molt poc la política i estan preocupats. Quan surt algú, com deia el Toni, que dona aquest missatge, caram, això sí que és un missatge que dissortadament és el que cala, però... i per això un partit que hi havia a Vic, que no s'han pogut presentar en aquestes eleccions, per això triomfava. Però el missatge era aquest. Anem a parlar del tema que tenim sobre la taula. Vull dir una cosa, que hi ha una diferència entre el papa i el Franco. Tenia tota la iglesia al costat, el portava amb bajo palio i tal. I ara, com que aquest papa no és de la seva corda, ara van per ell, o sigui, pel Francisco el carregaran un dia o altre, vull dir, perquè van per ell. Ah, perquè anava a dir, el papa és una història i l'Església Catòlica Espanyola n'és una altra, Però jo, a lo largo de tota la història, si la gent que té una mica de cultura s'ha llegit la història d'Espanya, ha vist que la Duga República va ser un fracàs. En gent superior a 55 anys tiene l'experiència de lo que pasó en la República, que la culpa del fracasso de la República van ser los partits mateixos, esbrellar-se los mateixos partits d'esquerra. De vora, la gent gran, ja no te parlo de l'extrema dreta, militares, iglesia, que sempre ha estat a favor del poder, la burguesia, també el poder. Vull dir, això a col·legi s'ha d'ensenyar, s'ha d'acabar aquest llibre que marcaven ja los obispos con su censura y que tenías que explicar a los alumnos. No, s'ha d'explicar la veritat, la veritat. I la veritat és aquesta. En un país que estaven governant la dreta, que havia 76 republicans en l'última república i que voten per majoria instaurar cargar-se la monarquia e instaurar la monarquia, és el mateix que va fer l'Adolfo Suárez con lo del moviment. Bueno, deixem-ho Sí, hem de parlar d'aquest tema, que és recaptar fons per la investigació del càncer infantil de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona, que és aquest projecte Marina. Qui ens l'explica? Perquè jo he fet només el titular. Jo faig una introducció per deixar-les amb ell. Des de la Federació Valles Berguedà Cerdanya, a més de que celebrem los triunfos del Barça quan no los té, des del mateix Barça i la Fundació va dir: les penyes han de ser solidàries, i efectivament cada any s'han fet actes de tipus solidari. En aquest cas, a l'ocorregut amb la penya Cor de Catalunya i amb la neta de l'Albert, i coneixedors totes les penyes del Valle de la situació que havia, la federació, al moment que va morir i sapiguent el que havien lluitat, van dir: al tanto. L'acte prioritari que farem la federació de totes les penyes aquest any serà el projecte Marina. Molt bé. Què serà? I a partir d'aquí li cedo a l'avi, afortunadament, la situació. Ja sé que avui és una situació difícil, avui estar aquí, però bueno, agafi-s'ho amb tranquil·litat i a poc a poc. Tranquil. No, l'assumpte va néixer amb una conversa que vam tindre amb els de l'associació i vaig dir, si muntem alguna cosa, ho vull muntar amb la penya i ho vull muntar també amb l'altra penya. Una cosa que sigui solidària de Manresa. Llavors em van dir: tira endavant. Llavors pues, l'assumpte va començar a créixer una miqueta. El Joan Cots va dir: jo et dono el local, l'altre jo faig això, i l'altre jo faig l'altre. I, bueno, i per part de l'hospital pues, tinc les portes obertes, ens han donat una quantitat de material per poder vendre de candeles i tot això, i l'assumpte pues, ha anat creixent. Llavors estic molt satisfet de l'acollida que m'han donat i tal, no? I ja et dic, el dijous pues, pugen de Barcelona, de l'àrea social de Sant Joan de Déu, i amb tot hem tingut escalfament per poder-ho fer. Molt bé. O sigui, sí. L'Albert és molt generós, perquè ja ho ha donat tot presentat i ja estava tot fet, però tu et recordaràs que vam venir un dia a parlar amb tu aquí i jo anava mirant la Pilar i el pentinat se li convertia en un afro, perquè es va posar neguitosa quan va veure el que portàvem i va sentir el que dèiem.
perquè estàvem... Esteu parlant de mi i, per tant, jo no puc consentir que digueu coses que no són, perquè jo estic molt acostumada a que vingui la gent a fer peticions i mai he tingut un no per ningú. No, ni el pentinat se'm va tornar afro ni res per l'estil. Vull dir que estic molt acostumada a que les persones vinguin aquí, sol·licitin, i ja dic, jo em sembla que no he tingut mai un no per ningú. Fins i tot vaig a llegir contes de l'Oriol Junqueras perquè m'ho han demanat, per tant, no tinc cap problema. Puntualitzem les coses. És que no m'has deixat temps ni d'acabar-ho. Vale. Sí, però el plantejament no era el correcte. No ho sé per tu, no, però a mi sí. Sí, però el programa l'estic fent jo. Vigilem com expliquem les coses. Però vam venir a exposar-te la nostra idea, quina era, i veritablement la nostra idea estava molt, molt, molt en creixement, sense cap mena d'estructura que suportés el que volíem fer. Et diré que quan vam sortir, vam recordar el que ens vas dir tu en la sessió aquella que vam tenir, i l'Albert i jo ens vam mirar i vam dir, nano, no anàvem pel bon camí, hem de canviar el camí. I a partir d'aquí vam modificar substancialment el que et vam dir a tu el primer dia, fins que vam arribar amb això d'aquí. Què va passar? Pues que a partir d'aquí vam parlar amb la gent de Sant Joan de Déu de Barcelona, que també el primer dia que vam anar-hi ens van parlar i ens van posar tants pals a les rodes que semblava que no podíem sortir-ne, te'n recordes? I no obstant i això, vam aconseguir millorar substancialment el que volíem fer. Vam sortir de Sant Joan de Déu de Barcelona i es va incorporar indirectament la superfilla de l'Albert, la Marta, i la supernora meva, la Sònia, que ens van ajudar moltíssim a elaborar tota la documentació que volíem fer de cara al que, i explicar-ho perquè la gent pogués interpretar-ho una mica. I a partir d'aquí doncs, hem arribat a un punt on penso que hem millorat substancialment el que et portàvem amb idea el primer dia i que en aquests moments el dijous es podrà veure perfectament a on volíem anar, perquè hi haurà realment qui és capaç d'explicar el que nosaltres volíem fer. Deixeu-me dir una cosa. Quan... No m'estranya que Sant Joan de Déu o d'altres estaments acostumin a posar pals a les rodes per un motiu, perquè de fundacions, entitats, gent que surten com bolets que demanen, n'hi han milers cada dia. Aquest cap de setmana hem vist, per exemple, el que ha passat a Saragossa, d'una gent que demanava diners i que ha sigut un fiasco total. Per tant, és normal que quan es demana... Doncs que les entitats que estan al darrere doncs, diguin, a veure, què serà això, com anirà, a on es destinarà, com funcionarà. Vull dir que és normal que hi hagi aquesta, diguem-ne, por, desconfiança, a que quan algú ve a demanar alguna cosa, a veure, qui són i què volen. Això és normalíssim. Jo trobo el més normal del món. Els trets no anaven per aquí, els trets anaven només perquè se'ns va dir, nosaltres muntem cada any sessions d'aquestes aquí, ho en fem moltes, però aquí muntem un anual. I convidem a 3-4 mil famílies de nens que han passat per aquí, que s'han mort, o que segueixen encara venint aquí amb tractament, o que s'han curat. I, clar, quan ens reunim més, reunir 100-150 persones és l'èxit més gran que hem tingut, de 3-4 mil famílies que conviden. I per això dic els pals a la roda. Nosaltres anàvem tan eufòrics que pensàvem que tindríem 600 persones, 700 persones, frenem. Penseu que a Barcelona no sé si heu anat a xerrades o conferències, però jo a vegades he vist 20, 30 persones i clar, et quedes perquè aquí a Manresa menys de 100 persones no és habitual. I quan veus 20, 30 persones, diuen, ui, un èxit. Jo la primera vegada que vaig trobar, dic, un èxit? Hi ha 30 persones, diu, ui, un excitàs, perquè el normal és que no vingui ningú. Et quedes clavat, perquè dius, això és possible. Per tant, 150 persones... Un èxit total i absolut que hi hagi 150 persones, ja us ho dic jo, perquè normalment falta gent i falla la gent. Però Manresa, tenim la sort que som una ciutat molt solidària, acabem de sortir d'aconseguir un hospital de dia d'oncologia a Sant Joan de Déu, que ha sortit gràcies a la col·laboració de la gent, de sopars que s'han fet, d'activitats, de moltes coses. Per tant, jo crec que Manresa som una ciutat que... No? Sí, en aquest aspecte... Jo deia l'altre dia que a Manresa tenim un gen solidari. Ah, és veritat que ho vas dir aquí a la tertúlia. I posava l'exemple de com se va fer l'Institut Lluís de Peguera. Per col·laboració de tota la gent manresana se va fer un institut. El Cursal, també. Per col·laboració de la gent de Manresa va sortir una entitat que és pionera en panys. Vull dir que
jo manifestava l'altre dia que los manresans tenim un gent. Però és veritat que ha hagut des de la Fundació Barça sempre ha hagut un símptoma, vull dir, d'iniciar que totes les penyes facin actes solidaris. I si agafes programes de tot el que s'estan fent d'actes solidaris per les penyes quan arriben a la seva festa, doncs quedaria parat, no? I en aquest cas, vull dir, la implicació de que sigui tota una federació i que assumeixi tota l'Espanya per a recaptar cèntim per a la investigació del càncer infantil, espero que sigui l'èxit, perquè han de venir gent de fora. Perquè vull dir, no solament els manresans, sinó que animem a que la sala del Montepío, que té capacitat per a 200 persones, i Joan, tu i jo la coneixem molt bé, com a president del Montepío que hem sigut, i per tant que la sala tindria que estar plena. Esperem que sigui un èxit, perquè los manresans i la comarca, en aquest cas Valle, Berguedà, Cerdanya. I la Cerdanya, com sus penyes, doncs, han de ser-hi, han de posar el gran de sorra i recolzar, i en aquest cas, encara més, perquè és un tema que l'hem conegut tot. Clar, i que toca de prop. Aquests dos dies que falta fins al dia 6 hi ha previst publicitat perquè la gent, esclar, si demà sense res no s'entén. Sí, de fet, de fet, de pasquins i tot això, tu, el que té la pila aquí i d'això. Per tant... Premsa i ràdio, vull dir, això, sí, sí. Per tant, com funcionarà, com anirà la... Perdona, és que volia fer un incís. Sí. El doctor Acemar, que és pediatre de l'equip d'atenció primària de Manresa, de la Sagrada Família, també parlarà. Llavors, també... Sí, això és el que volia saber, que com funcionarà. M'hi ha adelantat. No, endavant. Llavors, bé, puja de Barcelona la Emma Perrier, que és la que coordina tota l'obra social d'infància de Barcelona. I la Ingrid Benito, que va estar amb el seu temps aquí a l'Hospital de Sant Joan de Déu d'aquí, però és biòloga i farà de coordinadora de l'acte, perquè col·labora molt amb Sant Joan de Déu de Barcelona amb l'assumpte de diapositives i tot això. I llavors hi haurà dues famílies que els hi ha tocat també a l'assumpte del càncer. Llavors, una d'elles, el fill que se n'ha sortit, li hem donat l'autorització total perquè fabrica uns clauers que també són tots dedicats al Barça. I llavors doncs, posarem la taula per les pulseres més els d'aixòs d'ell. I ell està, bueno, entusiasmat amb el tema. I quan espereu recaptar? Perquè primer es farà la xerrada i després, durant l'aperitiu, es farà Llavors, de la publicitat que hem anat fent per botigues i amics i empreses i tal, doncs, jo calculo que 1.000 candeles d'aquestes es vendran. Llavors, aquestes 1.000 a 5 euros cada una, doncs ja són 5.000 euros. Més tota l'aportació amb aquesta compte que hem fet, de que va pujant cada dia una mica. Bueno, d'això es tracta, perquè si no malament rai. Molt bé, això serà aquest dijous. Dijous a les 7 de la tarda al Montepío de Conductors. Què més es farà? Teniu previst fer alguna altra acció, alguna altra cosa? No, en principi no. Més això... I llavors, doncs, bueno, això continuarà uns dies més perquè els de Sant Joan de Déu, doncs, ens han autoritzat a allargar-ho una mica més, no? Molt bé. Tant la recapta de diners com la venda de pulseres. Com està avui en dia la investigació del càncer infantil? Per lo que heu pogut veure... Pues mira, un 8% per càncer infantil, un 92% per càncer dels grans. Es tracta de forma molt diferent, o sigui, òbviament hi ha una diferència amb les persones, però els processos que s'han d'aplicar i el càncer com a tal, és, no sé si ho coneixeu, però és molt diferent. És bastant diferent. Vale. És bastant diferent. Clar, hi ha un problema econòmic pel mig, és a dir, el mercat dels adults és molt ampli i els laboratoris en tenen problemes per abocar-hi el que calgui. El mercat infantil és molt més reduït
i llavors retenen més les seves inversions de cara al procés investigatiu. Tu tens de comptar que la meva neta, molt del que li van fer, venia tot d'Estats Units. Hòstia. Això és molt car i... No. És molt complicat de poder... O sigui, amb una persona sí que és més o menys senzill de poder fer, però a veure, amb una planta de l'Hospital d'Oncologia d'allà, de Barcelona, que hi ha, doncs, jo calculo, entre unes 30-32 habitacions, ja m'explicaràs, tots tenen el mateix. Sí. Com és la vida d'aquests nens? Són més grans del compte, no? Són molt conscients, molt madurs. Sí. Maduren molt. Molt. Ara, esclar, nosaltres vam tindre la sort de que la nena no la van tindre d'operar, no la van operar, perquè el primer any de quimio es va reduir total a zero. Després va ser una explosió, no? I va acabar. Però, esclar, veus allà, te'n vas a prendre un Coca-Cola, que jo sempre faig el mateix, a llegir un rato al diari, i se te sent aquí una senyora amb un nen i... Clar. I allò t'arriba al cor, no? I mires, a l'altra banda i amb el cap obert. Molt dur. És molt dur, molt. Quant de temps porteu ja amb tot aquest procés? Bueno, nosaltres 3 anys, van ser. Quina edat va morir la teva neta? 5 anys. 5 anys. Va començar els 3 i van ser 2 anys de lluita. Realment és, a part de que humanament és molt dolorós, també et dones compte de la incertesa de la vida humana, no? De quant feble és. Però clar, per uns pares... Brutal. Terrible, eh? Brutal. Lo que és veritablement una vergonya, i aquí tindríem que fer un anàlisi, com ho podem pagar a un jugador 120 milions, 150 milions, i ens trobem que per la investigació, per al càncer, comencen aquestes discussions. El que ha passat al Manresa per a poder aconseguir el medicament de la malària és que és una vergonya. El fitxatge d'un jugador quita la malària a tot Àfrica. I llavors poder... hem de començar a vigilar una mica el tema de valors. El Barça, a través de la Fundació, s'implica d'alguna manera? Sí. I el Messi és... Bueno, penseu que el primer que va fer va fitxar a Sor Lucía Carani, la va col·locar dentro de la Fundació, i al programa Invulnerable, si n'hi ha 40.000 programes de solidaritat. Vull dir que la Fundació, jo diria que el 90% de los actos que fa la Fundació del Barça és tema solidari, i encara ja que no tenen pares a través del futbol. Però, esclar, una investigació requereix peles. Cada any fem la marató, aquí a Catalunya, i tenim la sort, i que per molts anys puguem fer, i hi ha una gran sort a Manresa, que el grup Taelo, Caral Tronje i Radio Manresa, quan hi ha un acte d'aquest tipus, s'aboquen, que vull dir que també hem de comptar-lo tot, no?, en la publicitat. Però si fas un anàlisi polític, s'hauran de fer, fins a quin punt, des del punt de vista ètic i moral, podem permetre que se li pagui a un jugador 150 milions d'euros, quan això tindria en marxa tota una investigació per a poder evitar els problemes. És aquí. I ara amb tot això, allà a Barcelona, amb l'edifici nou d'oncologia, per criatures només, allà hi ha el propi laboratori d'investigació. Hi ha una pregunta. La marató per el seguiment del càncer infantil hi ha sigut mai o només era global? Era global. Era global. Això podria valer la pena que aconseguís un any que fos autènticament només per... De fet, jo em pensava que a través de la sèrie que es va fer de Polseres Vermelles que hi hauria un auge més important per conscienciar a la societat del tema de les criatures amb la problemàtica del càncer. Però allò va ser com un bolet... Es va quedar amb l'estètica. Si un cop ha passat la sèrie, llavors la gent se n'oblida. Exacte. Els temes en general, i això parlo per parlar, però els temes en general que toquen els infants, els nens, són molt complicats de tocar-los, en el fons, de parlar-ne, no? Perquè hi ha les famílies implicades, hi ha els pares que potser intentem evitar perquè ningú vol que li toqui, fins que no et trobes, segurament no saps com abordar-ho, no? Per tant, suposo que aquí també hi juga aquest sentit. Però fixa't que aquestes dues famílies que vindran, totes dues s'han implicat amb l'assumpte Sant Joan de Déu, que és... Ara,
són dues. Clar. I trobes en d'altres que no s'han volgut implicar, perquè remoure tota aquesta situació... Exacte, encara és molt més complicat per ells. Sí, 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 sí. I si no ets ni familiar, potser encara és molt més difícil. Polític, solament n'hi ha dues coses. Sanitat i educació, si volem que un país progressi i sigui un país. I fins que això no se mentalitzi des d'un ajuntament, una comunitat autònoma i un país, s'ha d'anar guanyant a fort, estem perduts. Totalment. Estem perduts. Toni, això li critiquem el propietari de Sara, les donacions que ha fet... Això ho estava pensant ara. Pels aparells d'autodiagnòstic. Això és demagògia pura. Falta una llei de mecenatge, és que falta una llei de mecenatge. Començant per aquí, no hi ha cap llei de voluntariat i llei de mecenatge. Quanta vegada l'ho he repetit aquí aquesta vegada? Pensem-lo. No, interessa altra cosa, tu. No, però amb el tema de fundacions i associacions d'aquest tipus sí que funciona la llei de mecenatge. O sigui, tu fas una donació d'uns diners, d'una certa quantitat, i allò a l'empresa li desgrava. Cosa que en cultura no passa, eh? Jo sempre reivindico la cultura, també, eh? Perquè dèiem sanitat i educació, però el poble també necessita cultura, i això es deixa de banda sempre. Amb aquesta compta, que pots posar-hi diners i tal, tens de comptar que... On està? Quina... No, quina entitat bancària està? Em sembla que és la Caixa de Pensions. La Caixa de Pensions, o sigui, anant a la Caixa de Pensions i dient... No, poses tu. Aquesta compta d'aquí baix? Aquí baix. Ah, molt bé. Que es diu paralosvalientes.com? Sí, aquesta. Aquí, paralosvalientes.com. Per tant, aquí ja es pot... O sigui, entres allà... Paralosvalientes.com. I és un detall... És aquesta de baix. Sí, és el mateix, paralosvalientes.com. Sí, però aquí hi ha un número de compte concret. A compte que llavors ja va directe... Molt bé. O sigui, entrant a paralosvalientes.com es pot trobar l'enllaç, es donen fer una aportació, donació i tots els actes i explicació del projecte. I això desgrava, dieu? A veure, això és el bo que ells ja ho han muntat de forma que està connectat amb Hisenda. I automàticament tu dius, vull desgravar, que em desgravi, i llavors t'envien el... Tens de comptar que cada 25 euros te'n retornen 19. Sí, on hi ha. Clar. Vull dir que això, encara, aquest tema de les fundacions, encara sí que... Encara funciona. Que funciona, perquè si no encara malament rai. De tota manera, no sé vosaltres com va funcionar el tema, però la Seguretat Social funciona, no?, en aquest país, o no? Home, jo m'han operat del pulmó i perquè em fessin una revisió i he estat 8 mesos. Sí, això sí, però... Sí, hi ha les dues cares de la moneda, jo crec, aquí. Jo l'11 d'agost em van donar hora per al mes de maig, per un especialista també. I el mateix especialista, quan hi vaig anar, diu, però has estat tots aquests mesos? Dic, sí. Però com ho has fet? Dic, no, jo no he fet res, a mi m'han avisat. O sigui, el mateix especialista m'ho deia. Però sí que és veritat que, o almenys tinc referències, que quan veuen alguna cosa amb una anàlisi i veuen que és una cosa greu, corren. Per tant, jo em referia amb l'aspecte de la seva neta, que si la cosa va funcionar a través de la Seguretat Social. Sí, sí, tot. Fins i tot. Estem parlant de països com Estats Units, que hi ha hagut gent que ha hagut d'hipotecar la casa, que ho ha perdut tot i que han tingut molts problemes. Ara hi ha una pel·lícula, no sé si l'heu vista, que és del primer home que va aixafar la lluna, l'astronauta, el Neil Armstrong, i ell se li va morir una criatura de càncer abans d'anar a la lluna. I ell va ser, fins i tot va fer una fundació, i va ser un home que es va abocar molt en aquest tema. Li va costar molt, i en la pel·lícula es veu molt bé allò que explicava, que hi ha famílies que no en volen parlar, que en els primers temps ell és que no en volia parlar ni volia saber res, però després, quan aterra la lluna i es fa l'home més famós del món mundial, aleshores diu, bueno, és el moment que jo m'he de posar, i es va abocar molt amb el tema de la investigació, de donar diners per la investigació del càncer infantil. La medicina, i després depèn de cada comunitat, no? Funciona bé. Te'n recordes, jo li vaig presentar un cas a la Xus, la presidenta del càncer, que a través de la meva filla, que està a Guatemala, tenia una companya que era economista, que el seu fill de 21 anys tenia un problema de càncer, i va dir, lo portaran la mateixa companyia de seguros, que la mare, li va dir, portem-lo a Estats Units a fer-li un tractament que li tenien que fer a la mèdula, i ella va dir, feu les averiguacions si se pot fer a Espanya. La van fer a través de la Xus i la van fer a Navarra.
escolta, ja està curat, afortunadament, per el cuidado aquella dona, quan van arribar a Navarra, l'Associació del Càncer ja tenia un pis per a la mare i un monitor que l'ajudava mentre estigués allà que fessin el tractament. Vull dir que entre les entitats que col·laboren, l'Associació del Càncer, i després, depèn en cada comunitat on tens el servei metge, tu, un Déu, eh? Comparat en Europa. Aquí també Sant Joan de Déu, crec que també... Sant Joan de Déu, Barcelona, és impressionant. És impressionant. Perquè la meva neta, quan li va el mateix dia que li van diagnosticar això aquí, el doctor Cemar, va cridar amb una ambulància, van agafar l'ambulància, se'n van anar cap a Barcelona, van telefonar a Barcelona, i quan va arribar l'ambulància ja hi havia 6 metges preparats, sí. I la van operar aquell mateixa tarda. O sigui, en una hora i mitja van arribar el problema. Uh-huh. I l'assistència allà a Sant Joan de Déu, meravellosa. I pel que tinc entès, també a Sant Joan de Déu hi ha uns pisos que, per persones, sí. Per exemple, a Manresa, perquè estem tan a prop, però clar, et pot venir una persona de Tortosa, et pot venir una persona del Pallars, i aleshores, si són atesos aquí a Sant Joan de Déu, que jo diria que és el lloc de Catalunya que està més especialitzat. I això també fa molt per les famílies, eh? Sí. Jo vaig tenir l'experiència que no era d'un càncer, però vull dir que tenia una cosa estranya, que un bitxo que se li menjava un os del peu, això tenia, era petit, era un any o menys d'un any tenia, d'un net meu, i el van fer anar també a Sant Joan de Déu, i va resultar que era osteomielitis, que és un nom que m'ha quedat perquè perquè anava coixet i no sabia què passava i tal i qual, i bueno, però també vam quedar contentíssim, el van tractar. L'assistència i sobretot el personal, personals, és que sembla que els hagin escollit. Aquests nens necessiten, a part del que els hi fan mèdicament, necessiten assistència de psicòlegs, d'altres persones? Com funciona això? Els hi tenen, sí. Després els fan anar a col·legi allà mateix, però són psicòlegs. Els ensenyen, però de forma de que no els hi obturi l'estudi. Sí. Són conscients ells de la malaltia que pateixen? La meva sí. I com ho afronten? Vull dir, el dia a dia... Està malalteta i va a casa seva, a l'hospital. L'hospital és casa seva? Era el seu hospital, però era el seu hospital. El seu hospital. Sí, sí. Iaio, estic a l'hospital. Ja. Sí, sí. És això que dèiem, que són canalla que maduren abans de... Molt. La canalla, si tu a un col·legi li dius cuidado que aquest nano té aquesta malaltia, que si le toques de seguida la sang, no veguis com lo rodeien. Sí. A l'hora del pati lo rodeien. Vull dir, la canalla té la percepció. Encara no estan, a la seva mente no hi ha la maldat. Les persones grans i de seguida protecció, però com les donen tu, I per als familiars i la gent propera, tot el post, sí. Com també hi ha l'assistència... Uns equips de dol, després, impressionants allà. Sí, sí. Clar, perquè és una part que potser queda més amagada, però que t'acompanya. Allà tenen una quantitat de psicòlegs i fan uns grups de dol, que escolta'm, els que es moren allà... Quin índex de superació del càncer hi ha a nivell infantil? No ho sé, això. No ho sé. Suposo que també depèn del tipus de malaltia que hi ha. Sí. I de si es revifa, si no es passa. Clar, si jo, evidentment, ara mateix ens està veient molta gent i, clar, tothom se sent del seu problema. Sí. I, clar, nosaltres estem parlant de càncer infantil, ja sabem que hi ha el càncer de les persones adultes i que no volem que cap familiar nostre es trobi amb una malaltia d'aquestes incurables, espasa de Damocles i com li vulguem dir. Però avui del que parlem és d'aquest tema, d'aquest projecte Marina, que recordem aquest dijous a les 7 de la tarda, es farà aquesta xerrada a la sala del Montepío de conductors. Què us imagineu que passarà? Com veieu que anirà? A part que s'han de recaptar diners... Jo diria que bé, que tindrem una bona acollida. Uh-huh. Almenys pels símptomes que hem anat rebent de les diferents penyes
comptem que tindrem més de les 100, de les 100 persones. No m'explica que se sorteix una samarreta del Messi. Ah. Hòstia. Sí. Oh. Sempre clar, això. Dir, sempre això s'ha de dir, eh? No hauria de ser un incentiu. Vam sorpresa. Vam sorpresa. La samarreta del Messi, vam sorpresa. Sorpresa? Està firmada. No. No es pot dir, si és una sorpresa, ho mantindrem. Bueno, potser és que es presenta el Messi, no ho sabem. No, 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 no. Oi, si sigués això, Manresa col·lapsava. Exacte. Sí, sí, sí. Fixa't un detall. La noia aquesta, la coordinadora, ens va dir un dia, diu, la major satisfacció que puc tindre jo, com a organitzadora d'actes aquí, és que no vingui el Messi. Hòstia, clar. Ah, sí? Perquè a la que se n'enteren, va dir, diu, a la que se n'enteren els mateixos malalts, els mateixos acompanyants, diu, ja truquen a fora, escolta, que vindrà el Messi, que no sé què. Estan més atents al Messi que no del tema com a tal, segur. Sí, sí. Això va passar el primer dia que es va presentar a Sant Joan de Déu, precisament, el tema d'Invulnerables, parlo de fa uns quants anys, que venia Andrés Iniesta. Ah, sí. I al final, quan la gent marxava d'allà, deien, què hem vingut a fer avui aquí? A part de veure l'Iniesta, a més va coincidir que van operar, com es diu aquell jugador del Barça que el van operar d'un càncer, precisament? La Vidal. Va coincidir aquell dia. Per tant, li preguntaven, ella anava amb el Manel Estiarte i el pobre Iniesta allà, ple de periodistes, ple de gent, demanant-li com anava l'operació, què podia saber ell, com havia anat o havia deixat d'anar a l'operació. I quan van sortir d'allà, la gent ni se'n recordava. No sabia ni de què parlaven. Més us diré, el Toni se n'en recordarà una jornada d'economia de Caixa de Manresa, que van venir, bueno, el Sumsum Corda, i a la tarda hi havia una taula rodona que hi havia el Ferran Adrià i el Jan Laporta. No sé què havia passat aquell dia a Can Barça. Doncs el pobre Ferran Adrià ningú li feia punyetero cas. Tothom pendents i fins i tot hi havia gent que deien però què passa, què passa? No? És que el Jan Laporta es va allà omplir de periodistes, com a mínim hi havia 200 periodistes pendents de no sé què li preguntaven. Ahir mateix, al Congost, la gent vigilava més a la presidència que estava el Guardiola que baixa a la pista de bàsquet. El Pep Guardiola també ha estat una persona i ho ha demostrat molt solidària i que ha recolzat molt totes les iniciatives que s'han posat a terme. És d'aquí del Baix, és el que dèiem abans, som gent solidària, intentem ser tota bona gent i es nota, hòstia. No, Messi ja té una fundació també, vull dir, els jugadors ja lo fan. Tampoc, però vull dir, jo el que em molesta una mica és la valoració a nivell de país, de dir què és el que col·loquem primer. Sí, sí. Bueno, què? Sí. Entre la prioritat, què és el que posem? Però, clar, en sanitat, vull dir, tot i que tenim la millor sanitat, millor que no a Europa, vaig veure un cas, jo te'l dic com el tinc, a Finlàndia, em vaig passar un dia recorrint d'un hospital a altre hospital pagant, i al final van fer, quan vaig arribar aquí em va dir malo, perquè no van posar ni res d'això. Tu has espatllat i en lloc d'arreglat. Molt bé, hem d'acabar la tertúlia, tenim les polseres a candela, tenim aquesta samarreta del Leo Messi que se sortejarà, i tot això serà, repetim, aquest dijous a les 7 de la tarda a la sala del Montepío de Conductors. El tema és la investigació del càncer infantil, que és el projecte Marina. Moltes gràcies per ser avui aquí a la tertúlia. Espero que la xerrada vagi molt bé i espero que la capta vagi molt millor, que és el que interessa. Recordeu aquesta web, paralosvalientes.com, allà ja entrareu en l'enllaç que us portarà directament a ingressar aquests diners. Sabeu que, a més, desgrava, deia de 25 euros, on recuperes 19, per tant, està bé. Enhorabona, em sap greu dir enhorabona, perquè darrere hi ha la mort d'una persona, d'una nena, i això és molt trist, però crec que és una bona iniciativa aquesta que porta les penyes Bages, Berguedà, Cerdanya, la penya Blaugrana de Manresa i la penya barcelonista Cor de Catalunya, que a part de disfrutar amb el Barça, també s'han de fer accions solidàries. Moltes gràcies per ser avui aquí a la tertúlia. Gràcies a tots vosaltres, demà, i tornem parlant de més temes aquí, a Canal Taronja, Ràdio Manresa. Senyors, moltes gràcies. A veure com van els pactes, ja s'han reunit, que tinc les fotos. Adéu-siau. Vinga.